Aquesta parella de ballarins són de la Pobla, pertanyen a l'Escola de Ball Esportiu. Els seus integrants han sigut els organitzadors de la 7a edició del Trofeu de Ball Esportiu La Pobla Balla, on competeixen unes 130 parelles que han vingut de tota Espanya per tal de participar en este trofeu. La veritat és que és una satisfacció veure el que deia abans, que és una competició enguany de moltíssim nivell i el que ens agradaria, per supost, és que tota la gent de la Pobla poguera disfrutar d'això, perquè pense que és un espectacle que digne de veure. A la Pobla vingueren els ballarins més destacats d'Espanya, però també altres parelles més modestes. Cadascú competia en la seva categoria. La Pobla Balla és una associació relativament jove, però també tenia una bona representació. Estem començant, però anem començant prou bé. Avui han participat, han sigut 5 parelles de lo que és el club i una d'elles s'ha quedat primera en la seva categoria. Entre les parelles que aconseguiren medalles, Carla i Adrián. Hem fet estàndard, que en queda quart, que estem en la categoria E, i en latino, que estem en la categoria D, que en queda quart. És una experiència que a mi m'agrada molt ballar i que espero seguir ballant i que m'agrada molt l'amistat que tinc amb la meva parella. En queda quart i estem contents perquè és la segona vegada que competim en la categoria D i està bé, suposo. Altra de les parelles participants, Jesús i Raquel, aconseguiren pujar al més alt del podi. Estem contents perquè en un principi no s'esperaven quedar ni tercers, siguent que n'érem 3, i quedar primers és una alegria molt gran. I més tenint en compte el gran nivell dels participants. Sí que n'hi ha de nivell perquè som sempre els mateixos, bàsicament, i tots volen guanyar i més o menys està tot molt igual, cada vegada guanya uno. Entonces avui ha quedat així, la setmana que ve a lo millor és totalment al contrari. En les graderies, molt de públic i acompanyant als participants molts membres de la seva família. Estic molt emocionat de que el meu bisnet hagi guanyat el primer. M'ha agradat molt. A cada un d'ell és el millor, però ell ho fa molt bé de sempre. La Pobla Balla és una associació que va néixer amb el propòsit de practicar, promocionar i difondre el ball esportiu, una activitat que es practica en parella i que té molts beneficis. Segons diuen els especialistes, és bo per a la salut perquè t'educa molt el cos a una bona posició i a una bona dinàmica i a banda sempre mantens articulacions i tot en marxa, que sempre és bo per anar aguantant més anys. El 7è trofeu de ball esportiu La Pobla Balla es va celebrar diumenge al pavelló municipal. Era una prova puntuable per al rànquing nacional i autonòmic i enceta el 5è circuit de ball de València.